El llevatori. L'origen de la cofradia del llevatori data de l'any 1872, moment en el qual un grup de crevientins decideixen encarregar a l'escultor Antonio Riudavés Lledó el grup escultòric que representaria el moment en el qual Jesús, en senyal d'humilitat, llava els peus a Sant Pere. L'escultor finalitzaria l'obra a 1874, tenint un cost de 5.700 reals, comptant per això en els seus inicis amb tan sols 29 confrares. El grup escultòric format per 3 imatges, Jesús amb els braços estesos s'agenolla per a realitzar l'acció de llevar els peus a Sant Pere. El deixeble assegut en un tamboret alça els braços mostrant sorpresa i un angelet que alegòricament observa l'escena representada. El 1958 es renova totalment el tro, sent l'artesà crevientí José Lledó l'encarregat de realitzar el nou tro, desapareixent el doselet de flors d'ametler que caracteritzava a l'antic tro del llevatori. Una de les característiques del grup escultòric és que porta signat en el seu interior la signatura de l'escultor Antonio Riudavés, tant en la imatge de Jesús com en la de Sant Pere, sent una de les poques ocasions que podem trobar la signatura de l'escultor Riudavés.